Tantum ergo sacramento veneremus et anticulo lobo scena qui tui prestet fides supplementum sensum defectui genitori genitoque et jubilatio salus donum virtus note sit et benedictio procedentia putroque comparsit laudatio. Amen. Ens heu donat el pa del cel. Preguem, ó Déu, vos ens heu deixat un sacrament admirable per memorial de la vostra passió. Concediu-nos una devoció tan gran als sants misteris del vostre cos i de la vostra sang, que experimentem constantment en nosaltres els efectes de la vostra redenció. Us ho demanem a vos que viviu i regneu pels segles dels segles. Tot adorant Jesús sagramentat, aquí a la plaça cantem l'himne eucarístic Salve Jesús, que amb pa d'Eucaristia els cors heu saciat. Salve Jesús, que amb pa d'Eucaristia els cors heu saciat. Deu-nos els fruits de pau i d'alegria, Senyor sacramentat. Deu-nos els fruits de pau i d'alegria, Senyor sacramentat. Us volem dur com uns novens narcisis, cenyits de vos a l'ombra de la creu, i pel camí de tots els sacrificis feu-vos trobar dolcíssim Sirineu. Salve Jesús, que amb pa d'Eucaristia els cors heu saciat. Deu-nos els fruits de pau i d'alegria, Senyor sacramentat. Deu-nos els fruits de pau i d'alegria, Senyor sacramentat. Germans, aquí acaba la nostra celebració
litúrgica. Donem gràcies al Senyor, li demanem que beneïsca aquesta ciutat de Solsona, la nostra diòcesi, i que concedeixi també la pau a aquest món que està tan necessitat de pau i d'unitat. Germans i germanes, aneu-vos en pau.